Hola, bona vesprada. Com esteu tots i totes? Espero que molt bé. Bé, així estem una vegada més per a fer el programa El Peliculón. Com ja sabreu, així comentem pel·lícules que solen fer en el cine València, concretament, i millor dit, el Centre Cultural Calix III, però clar, encara tinguem la costum de dir el Cine València, i també les que farem aquest estiu en el pati del col·legi Calix III. Bé, ens ha quedat una pel·lícula pendent d'aquestes que se feren l'estiu al pati, i també comentarem avui pues, el llibre que vam llegir en el Club de Lectura, El Cuento de la Criada, ja? També comentarem que tinguem la reunió. Parlarem un poc també del llibre que estem llegint ara, La trampa del desig, de Urban Lozano, i una bona notícia, fabulosa notícia, que ja comencem a fer cinema al Centre Cultural Carles III al mes d'octubre. Ja comencem. No, mes de novembre. Ai, perdó, el mes de novembre. És que les ganes ens han fet... Que hem equivocat. Ja tenim fetge. El 3 ja de novembre, dijous 3 de novembre, pues ja comencem, perquè, bueno, ara ho explicarà Lola. Es presentem. No? Sí, bé, assistem. A veure, Isabel. Bona vesprada, Isabel Ballesteros. Bona vesprada, Pep Delgado. I jo, Lola Pérez. I, bueno, ja presentem també aquí el de sempre, no? Edu Badal, que està ahí en la cabina. Bé, ja anirem, diguem, més coses del cinema, quan concretem ja el 100% de la programació del mes d'octubre. Tenim ja unes pel·lícules ja mirades per a projectar, però ja anirem donant difusió i informant. Sí, ahir va cridar el regidor que anaven a contratar a un substitut del treballador del Centre Cultural, Javi. Pues d'ací saludem a Javi, esperem que se recupere, gran professional, gran amic, gran persona, i avant, Javi, i salut. I amant també del cinema, no? Amant del cinema, sí. Ell diu que el que fem és fantàstic i li agrada moltíssim, i moltes vegades quan acaben les projeccions baixa tot emocionat, que li agrada moltíssim, que li posarà la pel·lícula a la parella, que li la recomanarà, que gràcies, en fi, bueno, gràcies a ell. Ell és molt agraït amb nosaltres, però nosaltres amb ell també tenim que estar molt agraïts. Sí que em va dir Miquel Alventosa, regidor, de començar el dia 3 de novembre perquè era massa precipitat començar abans, i clar, la notícia va ser rebuda d'una forma fantàstica el dia 3, el dia 10, però després n'hi ha... no sé què n'hi havia dijous, ara no recorde, perquè la meva ment... i fer dos dimecres seguits, és a dir, el dia... si és el 3 el 10, seria el 16 i el 23. Una cosa així que en vez de dijous seria dimecres. Sí, seria el mes de novembre, comencem a novembre, el dia 3, i després un altre dijous, el dia 10, però després ja serien dos dimecres seguits. Sí, alguna cosa que també se farà allà al Centre Cultural, sí, no? Alguna presentació, alguna sí, cosa. Sí, suposa que deuen tindre activitats, perquè és un centre cultural molt actiu, afortunadament, i ara més actiu, amb el cinema. Ja ho crec. Sí. Bé, mira, molt agraïts. Jo crec, Pepe, que hauries de dir la primera pel·lícula que... Bueno, perquè és una pel·lícula que val la pena i sí, que la gent que li agrada el cinema no deuria de perdre's. És la pel·lícula El Padre, d'un director, Florian Zeller. Bueno, la pel·lícula El Padre, amb una grandíssima actuació d'Anthony Hopkins, volien commemorar teòricament 22 de setembre, que era quan pensàvem començar, no mos esperàvem l'imprevist, i ja era el dia 21 de setembre, era el dia de l'Alzheimer, i volien commemorar perquè el Club de Lectura, quan fem cinema, Club de Lectura i Cinema, dic jo, quan fem cinema, pues, també ens agrada commemorar no sols certs dies que celebrem, no? Que són reconeguts, està clar, sinó altres dies, com per exemple el dia de l'Alzheimer. El dia 21 de setembre se commemora el dia de l'Alzheimer. Havíem contactat amb AFA Canals, i ara havíem contactat amb Arcadi Soriano, que no sé si és el president o... No ho sé. Pues bueno, és un col·laborador, president, gran persona, pues que
que per a presentar la pel·lícula, no? I clar, s'ha quedat un poc, però encara que jo pense que el dia 21 de setembre va ser el dia de l'Alzheimer, pues bueno, l'Alzheimer està ahí. No fa falta que siga 21 i 22, sinó que ara novembre, el 3 de novembre, comencem amb El Padre, la pel·lícula de Florian Zeller, i Quitarem Arcadi, que bueno, fem propaganda també de fa canal, d'aquestes moltes associacions que tenim a canals, que fan una tasca importantíssima i gran tasca, i donar-li veu al Club de Lectura. O sea, recolzar aquestes associacions que estan fent una tasca i donar llum, com ells, si poden, ens donen llum a nosaltres, clar. Sí, sí, clar. Sempre està bé que interactuem uns amb els altres i ens ajudem en el que puguem. Està molt bé això. Sí, sí, no? O sigui, te'n recordes que bueno, este divendres anarem també a la placeta de la Torre, a la Torrassa, pues a la Festa Estellers, que feia temps que jo recordo una Festa Estellers que anàrem del 2016, un principi de setembre, molta calor i organitzat molt bé per la Pebrella, amb actuació de Paqui i sí, aquestes dos germanes de Xàtiva, sí, que canten. I també estava José de Tot Música posant l'equip de so i tenim que llegir cadascú un poema. També, pues, bueno, allí estàvem sopant en un clima de poètic i de germanor. Sí, molt ben organitzat i va ser una nit fabulosa. Sí. Tinguem molta sort de la nit perquè com fa tanta calor, pues, s'estava molt bé. S'estava bé, si haver sigut un octubre normal, entre cometes, pues, haver patit algo més de fred. Sí. Va ser una bona nit, sí. Sí, vau tindre sort. Sí. Bé, ja comencem en el que havíem dit, no? Sí, la pel·lícula que es va quedar pendent. Isabel, com tu la vas presentar. Sí, pues dir que van començar el cinema d'estiu d'aquest any en una comèdia i vam acabar el cicle en una altra comèdia, La cena de los idiotas, de l'any 1998. És una pel·lícula del director francès Francis Weber i els dos parelles protagonistes, bueno, els dos parelles, la parella protagonista que fan un paper excel·lent són Thierry Lhermitte, que interpreta a Pierre Brochant, i Jacques Villeret a François Pignon, que ja comentarem, però és total i s'actora. Esta pel·lícula és una molt bona adaptació de l'exitosa obra de teatre homònima que ell mateix va escriure, este director, 5 anys abans. L'argument de la pel·lícula és senzill. Un grup d'amics de bona posició social, triomfadors en les seues vides i treballs, acostumen a organitzar un sopar els dimecres i amb la condició de que cadascú d'ells ha d'acudir acompanyat d'una persona que ha de complir un requisit fonamental, ser un complet idiota. L'objectiu d'esta velada és burlar-se de tots aquells infeliços que creuen haver sigut convidats per ser considerats tipus interessants. Tots tenen uns hobbies peculiars i el que duga en aquest sopar al més idiota, pues, guanya. Una nit, l'editor Pierre Brochant està pletòric perquè ha trobat una autèntica joia. Es tracta de François Pignon, un funcionari del Ministeri de Finances d'Hisenda, amb una gran passió, construir maquetes de les millors obres d'enginyeria civil realitzades amb mistos. El dia del sopar va a l'apartament Pignon, a l'apartament d'este empresari ric, però se troba que té un atac de lumbàlgia i no poden acudir. Entonces es queda tancat en ell, en el seu apartament. A partir d'ahí, amb la torpe presència de Pignon, pues tots s'enfonsen en la vida de Brochant. I cadascú va quedant en el seu lloc després de desencadenar-se un munt de situacions amb molt d'humor, però que afecten a altres persones del seu entorn. I ara, pues,
comentar un poc la pel·lícula, perquè... Jo posaria un poc una musiqueta que apareix en la pel·lícula al principi, que se canta en castellà. No, és igual. Dir que hi ha un refrany que diu algo així: no te acerques a una cabra por delante, a un caballo por detrás y a un tonto por ningún lado. Això és el que li va passar. Ai, sí. Perquè pot eixir escaldat, el que li va passar a este empresari. Sí, sí, Rick, sí. Què li va passar? Que va ser el caçador casat. Sí. Com aquella, has anat a perrellana i has vist trasquilat. Sí. Això també li va passar. Sí, però al final també dic que este empresari Rick, més tonto que un bolso, molt imbècil, molt idiota, és que al final... per a la persona rica, que és editora, que és un guaperes, que lliga moltíssim, que té amants, és les persones que estan en una posició de teòrica superioritat i consideren els de baix com idiotes. Sí. Però ells tenen també el seu idioterío. Sí. És a dir, que a lo millor ells pensen que són idiotes, però a lo millor nosaltres, quan el vegem a ell com actua, és un superidiota, no? Sí, jo crec que són estos listillos que van de listillos per la vida, que lo que dius tu, que es creuen en un altre nivell superior, i de vegades quan vegem a una persona que té aficions estranyes o es comporta de manera un poc diferent, pues tenim la tendència de considerar-lo com un poc diferent. Jo crec que la paraula idiota, vosaltres com aquí la definiu? Un ser idiota? Home, un ser idiota, teòricament, segons les normes de la psiquiatria, és que té el coeficient intel·lectual per baix de lo que nosaltres considerem normal, és a dir, de la mitjana. Sí, però de vegades nosaltres diguem idiota, sí, alguna persona que no mos cau bé, o el mateix... En este cas, el de la pel·lícula, l'idiota seria qui? Sí. L'empresari. L'empresari que no? Fa una cosa... La veritat és que el que fan és cruel. El puguem catalogar de dir, este tio és un idiota. Sí. En plan despectiu, no perquè el coeficient siga inferior. El normal és que diguem, este tio és idiota, perquè fa algo que mos pareix... Sí, i el considerat com a idiota el que és una persona innocent, una persona plana, confiat... Això que diguem, és que és tan bona persona que de tan bo no val res. Sí, pues que aquest tipus de persona, però per a res, era un idiota, eh? Bueno, sí que és cert que, per exemple, la pel·lícula es comença en un viatge molt llarg, en un AVE, pareix que siga, sí. i se troba una persona que era amic del tal Brochant, este editor, este ric tontorrón, i que li mostra una maqueta... de no sé si la Torre Eiffel, de la Torre Eiffel, fet amb mistos en 3.400, no sé quants mistos, moltíssim. I clar, el problema moltes vegades és que tu tens unes passions estranyes, perquè això no deixa de ser una passió estranya, que tu la pots comentar. Claro, però és que en el tren està tot el rato, les 5 hores del tren que dura el trajecte de Biarritz a París, parlant del mateix, posant-li fotos, i claro, una cosa que és una curiositat més que res, que tu estigues 5 hores pegant la palissa, perquè, clar, la persona que tenia al costat estava com farta, diu, bueno, a veure quan t'acaba este, no?
I claro, també això, pues podem dir que tampoc és normal. No, es notava, bueno, este personatge de Pinyón era un poc plom, lo que diguem, sí, plom. Sí, un plom, sí. Però, si us doneu compte, era una persona que es notava bonachona. Sí, sí, era bonachona, que, sí. Que no tenia maldat. Entonces, tenia aquesta afició estranya. Estranya, no, a mi no em pareix tan estranya. Cada no, persona pot tindre... No, jo crec que tampoc és tan estranya. No, no em pareix estranya. A veure, jo dic afició estranya perquè... la gent a lo millor pot tindre aficions al futbol, a aficions que són més comuns, però jo no conec a gent que faci en mistos, vull dir, conegueu algú? No. Jo ho he vist per Facebook alguna cosa, per Facebook, no, sí, per personalment Facebook, no conec a ningú. O sea, en aquest aspecte, vull dir, tenen una cosa que sigui comú. Que faça maquetes d'un altre tipus, sí. Sí, d'un altre tipus sí que per maquetes, no. En mistos. En palillos també. Però a lo millor seria més normal en palillos, però fer-les en mistos és un poc és raro, sí. Vull dir, això és el que volia dir. Mm-hmm. Entonces, vull dir, en tots els respectes, per les aficions des de més. Sí, que això és... vols dir que majoritàriament no pues hi ha... Jo, no, jo no veig maquetes en mistos, jo no he conegut. A lo millor en palillos sí. Però mistos és un poc estrany, bueno, això és el que volia dir. Més que sí. L'afició que té ell és pues, que era un poquet pesat a l'hora sí, de parlar sí. De la seva afició. Sí, no, és sí. Esa cosa, no? De dir, tu pots sí, comentar i... algo però no sobrepassar-te ni carregar a l'altra persona. I que, sí, i que l'altre estava contant-li ell l'afició i tot el que tenia, les seves maquetes, ensenyant-li-ho, i este, ho feia tant de cor... Sí, que sí. El que l'altre es pensava que era idiota era perquè realment no es donava compte de que ell sí. Estava com burlant-se, no? Perquè estava alabant el que feia, però realment era com dient, mira, sí. El tio este a què dedica el seu temps, però ell era un funcionari de senda, o sea que no sí, era tan... El que passa que el seu caràcter era de... Lo que diguem un poc gafe, no? O de clavar sí. Un poc la pata. Home, la clava moltes vegades, la clava moltes vegades. Ara és molta gràcia. És molta gràcia. Home, és que l'actor que fa de Pinyón, o no recorde, és... François Pinyón. François és un grandíssim actor. Jacques Villeret, sí, sí. Que és... dir que ella va fer l'estreno també, l'estrena de l'obra de teatre del director, la primera. I també dir que esta obra és universal perquè jo crec que a dia d'avui estarà fent-se en molts països del món. Encara continua representant. Sí, perquè és molt famosa. De fet, sí. La gent, no digueu, però ens van riure tots. Ho van passar genial. Jo, quan vaig, els dos o tres dies que anava per ahir, em veia la gent i feia... Ai, el que ens van riure l'altre dia en la pel·lícula. Ai, el sí. Que ens van riure. O sigui que és una pel·lícula que és un humor intel·ligent, sí, perquè sí. Té crítica, fa reflexionar sobre aquests temes que estem dient, de les aparències enganyen, i com tractem a les persones, que creguem diferent. I no estem... una pel·lícula que està a l'altura de les que es feien, que per cert van fer un remake americà sí. Un poc després, però i no l'hem vist, però igual la van desgraciar. Però diuen que era molt fluixa, jo sí, de vegades sí. N'hi ha remakes americans que deixen algo que desitjar respecte als originals. La crítica... valora més la francesa. La francesa, sí. Sí. Esta pel·lícula està plena de gags i els giros que té són sorprenents. I dir que cada situació que es planteix es resol de manera molt original i graciosa. Molt. No em digueu a mi que l'esquidrà és de telèfon. També, que fa sí. Pinyón. Són molt gracioses. Eren total. Sí, perquè ho feien en un propòsit, però que al final no plega res. No, ho feia amb bona intenció, però al final clavava la pata. Perquè, claro, resulta que el personatge ric, diguem el ric i l'idiota, m'entendrem, pues la dona l'havia deixat, no? Se n'havia anat i volia deixar-lo. Entonces pensaven que estava en uno... que havia sigut com una espècie de novio, de la dona sí, abans, no? El Rick li la va furtar, sí. I entonces li diu a Pinyón, el Rick, toca tu per telèfon a veure si està ahí la meva dona, i el fas passar per... era
un productor, no? Sí. Per a comprar els drets de la novel·la, per a una película. Era escritor, la Teresa. I claro, al final, en vez de això, quan colga el telèfon que diu es que no sé quant i per què, dice... Ya lo hemos conseguido, tenemos el guión, o sea que era, y aquellos quedaban que dir, es más idiota del que pensé. Que la finalitat no era ixa. No, la finalitat era averiguar si estava la dona, però això ho va agarrar com a voler, a veure si li compraven el guió de la novel·la. I així anà una darrere l'altra, cada vegada que toca. Les escenes del telèfon eren molt bones. El company de treball d'Hisenda, l'inspector d'Hisenda, que apareix per allí, també bo, també. Sí, que es comencen a amagar els quadros, tot. Sí, perquè... Per lo visto, lo que tiene... Estos tíos eran rics, però uns sinvergüences, perquè tot era comprat en negre, perquè... No se'n recordeu que es comencen a amagar quadros, a amagar de... Quan l'inspector d'Hisenda, que era amic de Pinyó, aquell diu, tens que vindre així perquè tinguem que resoldre un assumpte, i es presenta allí en el pis aquell xamagant... totes les obres d'art que tenia. Sí, perquè es pensaven que estava després en uno que era també com un playboy, no? Sí. En això està, pues tinguem que averiguar-ho. Pues jo conec a uno que a un inspector d'Hisenda, que és companyer meu, que està averiguant-li coses i... Està fent-li una inspecció. Entonces el quidren i aplega allí. I, claro, antes de que aplegui l'inspector, amaguen tots els quadres, les obres d'art, i en una d'aquestes, un rebat de pinyon, quan està allà l'inspector no sé què, l'acompanya a Paixir i li obri la porta de l'habitació on estan tots els quadres. Sí. És total, i li cauen tots així damunt. Però és que este ric, pues, a part de... d'aquestes obres d'art comprat en negre, no? Pareix que siga. Ah, quan no volia que se vegeren... Perquè era negre. Després que tenia un amant. Sí, també. Després que era un sinvergüenza que furtava... a la nòvia, a l'amic i a l'amic escritor, inclús va editar un llibre per baix mà, no sé quina història n'hi havia ahir, és a dir, que este era un jeta de mucho cuidado, i un guaperas tontorrón de classe alta, sí, que miraves de baix en despreci. Sí, al final, sí. Pues... Sí, la dona se'l vol deixar per aquest motiu, perquè no li sembla bé que facin aquest tipus de festa, que és un sopar d'amics, tots que estan en el mateix estatus que el marit i que duen a un convidat, el cataloguen d'idiota per burlar-se d'ell. Ella no li sembla bé que facin aquestes coses. No recordeu? Ella, un motiu de la discussió és ixe. Claro. I ella pues, se'n va enfadar, però després Pinyó enredra també ahí el tema, també quan ella va, que vol tornar... i Espinyol i ja el pas i la confundeix en l'amant del ric, l'amant del ric, o sea que anava darrere d'un desastre i ne feia un altre, el pobre. Sí. Però una pel·lícula molt divertida, dir que el director, segons el llegit, diu que es va inspirar en un fet real, que això passava, és el que ho va llegir, no sé. Bueno, allà apareix en la pel·lícula una persona que li diu, no, vostès van agafar idiotes, nosaltres agafàvem per burlar-nos dones lletges i després donaven, se'n recordeu que així, sí. Jo és que l'he vist un poc avui i també apareixia aquesta escena, o sigui que aquest aire de superioritat, a millor dels mascles, del macho alfa, jo penso que és un poc el tema del macho alfa, del ric, se considera superior, que pensa que té més mèrits, no? Sí. Jo crec que és més persones que es dediquen a divertir-se en aquesta classe de coses... És cruel. És que, a part de cruel, és que poques coses tenen... Pues sí. Que valguen la pena en la seva vida, perquè això no és normal. Sí, jo penso que n'hi ha ficcions i coses per gaudir i per enriquir-te i per divertir-te, però jo penso que és una existència... molt buida, la que deuen dir d'aquestes persones. I vostè diria que és editor i n'hi ha uns pocs llibres, però pocs, tots són quadros i tot molt ostentós i molt de ric. És a dir, per ser una persona, teòricament, de llibres, hauria de tindre la casa plena de llibres i no veus quasi llibres. Res. És a dir, que totes són els diners i el poder dels diners, i com més ric, doncs els respectem, però respectem perquè té diners i és ric, però que en el fons, doncs és... cruel, idiota, no sé. És a dir, que és un tipus d'idioterio distint que el de Fignon, però que, escolta,
Sí. Com a persona... Sí, però li serveix d'escarment. Sí, clar. I tot el que li passa, sí, encara que la pel·lícula no acaba mal, no acaba mal com haver pogut acabar el lío. Perquè no, bueno, la dona torna, s'aclareix de tot l'entorn que va haver, però a ell li serveix d'escarment. Edu, escoltem la cançó dels Idiotes. Cuando son nuevos salen del huevo de su capullo. Los mocosos creen que los viejos muy idiotas son. Y con el tiempo al peinar canas en su gris cabezón. Creen los viejos que los jóvenes idiotas son. Yo que me hallo entre dos edades, envío a todos un mensaje. En este asunto nada cambia, si idiotas es. Idiotas es, a los 20 años o siendo abuelo, idiotas es, si idiotas es. Y basta ya de controversias, caducos y principiantes, idiotas de la última hornada, viejos idiotas de ayer. Idiotas de la última hornada, viejos idiotas de ayer. Los idiotas nacientes, inocentes, idiotas sois. No neguéis que a los papas por idiotas tomáis. Y vosotros los idiotas de avanzada edad, confesad que los jóvenes por idiotas tomáis. Meditad sobre el imparcial mensaje de uno que se halla entre dos edades. En este asunto nada cambia, si idiotas es, idiotas es. A los 20 años o siendo abuelo, idiotas es, si idiotas es. Y basta ya de controversias, caducos y principiantes, idiotas de la última hornada, viejos idiotas de ayer, idiotas de la última hornada. Sí, bueno, esta cançó apareix en la pel·lícula i un poc és el que te diu, no? Els joves consideren idiotes als majors, els majors consideren idiotes als joves, els joves consideren idiotes als pares, els pares consideren idiotes als fills. Al final tots tenim un poc d'idiotes, no? Sí, sí, la línia està confusa. Està confusa, sí. I a més és molt fràgil, eh? Sí, sí. Però és que jo a voltes n'hi ha un argument fals que a voltes se dona molt en política, per cert, que se diu la falsa dicotomia, no? És a dir, els bons i els ruïns. Tendim a simplificar les coses, no? En fi, hi ha polítics que te diuen això, no? Comunisme o llibertat. O sea, és a dir, o eres la llibertat, que és molt bo, molt bo, jo estic ahí, i pensa en ells, jo estic ahí, i si no estàs ahí, estàs en l'altra part, que és la molt ruïn, no? Entonces, en la pel·lícula se dona, nosaltres som més bons, som més listos, i aquests són els idiotes, no? És a dir, ja, i potser no te dones compte que el tema no és tan simple, que tu també eres idiota, no? Com diu la cançó, els majors consideren idiotes els joves, i moltes vegades diu, mira el que fa, no? Jo... Alguna vegada haurà dit algú, mira la idiota esta. Sí, idiota, mira, l'altre no dia... Sí, clar, sí. Som així, és habitual. Sí, però jo l'altre dia mirant a YouTube les dues xiques estes, que el quadre de los girasoles, que havien tirat pintura, que crec que tenia un cristal, sí. Diu, jo recordo que algú es comentaria, mira les idiotes estes, no hi ha altra forma de protestar que escolta, que tu protestes pel canvi climàtic, però tens que fer això, serà idiota, o sigui, també... Sí, aquesta paraula és que la tinguem molt a la, a la boca. Sí, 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 sí. Pues, es diu alguna cosa més referent a... De l'actor este Jacques Villeret, que va ser una llàstima, que va morir molt jove, a 53 o 54 anys, d'una hemorràgia interna produïda per problemes hepàtics i això. I, bueno, perquè es veu que el pobre es va tirar un poc a la beguda, perquè va tindre una separació un poc traumàtica de la dona i també problemes de diners, o sigui, que va tindre una mala inversió.
En fi, que dir que el personatge este de... Però va ser una pena, perquè és que jo crec que un François Pignon en totes les obres de teatre com este actor, a veure, no vull desmereixer a ningú, però... Poc. Però poc. És que era molt, part molt fundamental, el guió i ell en la pel·lícula, part fundamental sí. per a que fora una molt bona pel·lícula. Jo, pues, vaig llegir que en el paper del idiota ric, podien dir, del sí, guaperas... Sí, del ric. Del ric, que li anaven a donar el paper a Gerard Depardieu. Ui, ah, sí, però jo pense que el xicón ixe, este guaperetes, yupi sí, que al principi se ve que juga al golf i que passa el temps lliure, mentre que el François Pignon està en l'oficina, se canvia en l'oficina, et dono a compte que té una companyera que l'ajuda a canviar-se, que té les maquetes fetes en mistos en l'oficina, com si no tinguera quasi vida fora de l'oficina, que és un poc com els rics que no treballen, que juguen al golf, i els pobres que se canvien l'oficina, que tenen les maquetes en l'oficina, i clar, ixa cosa, ixa diferència se notava ahí, no? I què volies dir? Que este actor t'agrada més per al paper ixi? Pues pareix que dona l'aspecte més de pijo. Jo també. Hombre, sí, eh? Dona l'aspecte del pijo sí, total. Gerard Depardieu en este paper. Jo sempre l'he vist molt bon actor, no. També, però sí. L'apariència de més bruto, una persona sí, més... Sí, sí. Este és un Borja Mari. Sí. Clar. És que és, el paper jo crec que... Li pega més que Gerard Depardieu. Sí, este és un Borja Mari... Què dius? De l'art de paper ha fet uns papers boníssims en el cinema. Sí, sí, però sí. També tenim... Hi ha que contar també en el físic. Sí. Hi ha que dir-ho també. Sí, sí. Sí. Era un xic molt guapo. Sí, i, sí, no està Marina, però... I també la man tota histèrica que apareix allí. Ai, se vendrà a venir aquí, no? Llama-le. Bueno. Llámale, que no es tu... Ha llamado tu hermana, y era Lidia, no sé qué, Germana, a la chica. Por favor, sí, el lío que va a armar. El lío que se va a armar, que anaban esgosos, tota escopeta. Perquè no volia que la deixara, clar. Que no volia... Sí, sí. A veure, al final es va descobrir tot i el més perjudicat va ser ell. Pues sí. De tota la trama esta, no? En el fi. burlador. Sí, és això. Tots tenim algo d'idiotes, no? I més des d'altres punts de vista. Sí, sempre tinguem alguna cosa rara que és de més diu, mira, sí, este que raro és. Bé, anem a veure ja, passem a la part de, sí, el cuento... del club de lectura, de comentem alguna cosa del cuento de la criada. Sí, bueno, pues tinguérem la reunió del club de lectura, farà dos dimecres, perquè el dia 12 no pogrem fer ni club de lectura, ni ràdio... No, fa però el club de lectura dimecres dia 12 no se feia. No, per això dic que no se podien fer, jo dic que fa dues setmanes, i per això vull dir que no se podia fer, i no, ni fèrem, ni ràdio, i fa dues setmanes tinguérem el cuento de la criada de Margaret Atwood, i va estar prou bé, encara que n'hi ha gent que no li va agradar tant, altres que sí, depèn, perquè els llibres sempre passa que no... mos agraden a tots per igual, i cosa que està bé, perquè cada un tenim els nostres gustos, etc. Sí que va haver gent, se notava molt la diferència entre les persones que havien vist la sèrie, que a lo millor identificaven més els passatges del llibre, que a lo millor gràcies a la sèrie podies situar-los més o podies visualitzar-los millor, que a lo millor persones que no havien vist la sèrie que pareix que es costava més situar-se i que a lo millor no en tenien massa bé que el que estava passant, perquè sí que és cert que el llibre t'introduís de colp en un món que podien dir que és estrany d'entrada. Sí. Sí, la veritat és que el llibre per als que hem vist la sèrie pues, es queda un poc curt en l'aspecte de que sí que trata de manera aixina més curta, perquè la sèrie és molt llarga, té molts capítols i tot això, però trata els temes fonamentals, però molt menys, incidint molt menys, saps? Entonces,
és nota del llibre. Jo penso que molta gent, bueno, molta gent, alguna gent si diu, va dir que no li agradava, però jo crec que es referien més al tema. El tema, perquè el tema no és agradable. El que passa no, en la història és una història que una distopia, però lletja. Sí, és... Entonces, n'hi ha que dir si t'ha agradat la manera de com està escrit o com està... Sí, és que, mira, nosaltres tres justament hem vist la sèrie i estem un poc condicionats per aquest motiu. El que entenguem millor... la trama del llibre l'entenguem millor que qui no l'ha vist. Sí, jo de fet estava llegint i quan els personatges i ja jo es posava la cara de la sèrie. I saps el per què? Què passa sí, sí. En eixa època, en eixa part dels Estats Units, ho sabem. Perquè, i en el llibre fins que no arribes al final de tot, que ja se conta un poc... el que va passar, sí, i el que es va arribar a aquest tipus de societat. I podem contar un poc de jo què crec que millor. Millor perquè si na, les aquí, persones que mos escolten en situen sí. Qui ho faria? Bueno, jo puc dir alguna cosa perquè és que jo he buscat i clar, n'hi ha molt sobre això perquè es va fer molt famós este llibre i es pot dir pues mira, que és una societat que s'ha creat en una part dels Estats Units. És una societat, hi ha la ciutat principal, que és com diguem la capital, és Gilead. No? És ficció. I n'he dit que és una... Si és com, no sé si catalogar-ho de ciència-ficció. No sé si arriba, perquè bueno, de ciència no apareix massa. Però és una distopia, és ficció futurista. És un futur, el que sí, pot passar això. Però també passa una cosa, que és un futurisme que pareix que tirem enrere a l'edat mitjana. No n'hi ha robots, clar, no n'hi ha... Sí. O sigui, que és una distopia, un futur que quasi que tirades enrere, sí, no? Bíblic, sí. No? Bíblic. Sí, sí, a conseqüència de guerres, d'una guerra que hi ha, que s'enfronta dins de la societat dels Estats Units. Hi ha una guerra interna que es queda dividit el país. Sí, entre uns fonamentalistes religiosos sí. Que peguen un col d'estat i formen una espècie de teocràcia bíblica. I a part passa una cosa, el tema del canvi climàtic això. I el tema de la fertilitat. Què passa ahir? Ahir pues, passa que, pues, que degut a la guerra, clar, va haver una contaminació terrible. Esta contaminació radioactiva va afectar a la fertilitat de les dones. Hi ha moltíssimes dones que són infèrtils, reconegudes dones infèrtils. El que passava també és que els homes també eren infèrtils, però com era una societat masclista i patriarcal, no se reconeixia la infertilitat dels homes. Clar. O sigui, la infertilitat ja d'entrar... Era de la dona. Sí, se li aixecava a la dona, no. Però després se descobreix que els homes també eren infèrtils, perquè igual afectava als homes que als dones. I passava que sí que hi havia dones fèrtils. A Berni n'hi havia algunes que no es va afectar tant aquesta radioactivitat. I aquestes dones, què passava? Que les agarraven, les apartaven de la seva família i les tenien com a reproductores. O sigui, la funció d'aquestes dones, que són les que s'anomenen criaes, era criaes però de criar. No criaves de fer les tarees domèstiques. Eren les que criaven perquè són les que es tenien que quedar embarassades. I en aquesta societat, que era patriarcal, però també n'hi havia uns estatus dins d'aquesta societat, diversos nivells de... Jerarquies. De jerarquies sí. I, bueno, és complicat perquè hi ha molt que dir. Però, bueno, fonamentalment, hi havia el que els protagonistes... del llibre, més que res era una família d'un home i una dona. Ell era un comandant que tenia categoria de comandant, la categoria superior. Sí, era com els que guiaven la societat i com els que manaven, no? Ell vivia amb la seva dona, la dona era infèrtil i sol·liciten una xica per a que es quedi embarassada.
ja n'havien tingut una, però malauradament aquesta xica es va suïcidar perquè la vida que portaven era per trastornar-se conforme les tenien allí, i van buscar a una altra que sabien que era fèrtil perquè ja havia tingut una filla, i la van apartar de la filla i de l'home, la van capturar i les posaven a totes aquestes xiques que se'ls feien proves per verificar que eren fèrtils, les tenien en una espècie de residència on les instruïen. Les ties, una altra jerarquia, eren les ties. Les ties eren les guardianes d'elles. I les instruïen en com es tenien que comportar i les mentalitzaven quin era el seu paper en aquesta societat. Les mentalitzaven. La protagonista era un poc rebel, o sigui, perquè ella constantment està recordant el seu passat i qüestionant-se el paper que li han donat en aquesta societat, que ella per res del món està a favor, però com té por, se deixa dur, perquè clar, és que es amenacen i les maten o les portaven a un lloc a les afores on estava encara la radioactivitat i la contaminació. A les dones que castigaven les portaven allà a netejar. O sigui que el perill estava allí, perquè morien. Al cap del temps, aquestes dones morien, les que se rebel·laven en contra d'això. És que també a voltes, com anaven en parelles passejant, aquestes criades, anaven per una part que era el muro, i allí ven a gent penjar, és a dir, que gent que l'havien executat i que tu es ves allí. A mi aquest aspecte me recordava, certes coses recordes certes societats, no? Perquè, clar, vull dir, la gent penjada, pues a mi com si recordar l'Aràbia Saudita, que veus a voltes de quant en quant, i els talibans, recordes els talibans. Ara, per exemple, claro, tu vius, la curiós del cas és que així és un cop d'estat en Estats Units, cosa que sí, el que fa jo crec que és una novel·la que fa que estem atents, perquè les coses no són eternes, poden canviar. Lo que de vegades pensem que a nosaltres no ens pot passar res, no ens pot passar això, pues no. Les coses canvien, però quasi sense donar-nos compte moltes vegades. O sigui que és com un avís. Sí, sí, jo crec que sí. I precisament lo que estranya, lo que fa que siga una distopia, perquè jo per mi és una distopia amb tocs de realitat. És que està embarcat en el context d'una dictadura occidental en Estats Units i cristiana. Sí, el que sí, fa que siga... Tenen uns valors religiosos distopia molt forts, però també uns valors religiosos a la seva mesura. O sigui, ells agarren, a la part de la religió cristiana, ells agarren el que els interessa. Ells... Com totes les religions, no? Eren clar, com una secta que es diuen... Els fills de Jacob. Sí. I és un passatge de la Bíblia, de l'Antic Testament, Gènesis, capítol 30, que, per cert, el comandant, en la sèrie, si no, comença dient: viendo Raquel que no dava hijos a Jacob, pues això busca és una criada per a que pugui donar-li un fill. Sí, però també veig que molta religió, molt de fonamentalisme, però... La dona del comandant fuma, que està prohibit, tenen prostíbuls per baix mà, com si fos una espècie de mercat negre de dones. És a dir, que al final el que uno pensa, i com moltes vegades passa, que no és tant la religió, una creència religiosa, sinó el poder. És a dir, jo me base en una religió que jo crec, i no crec al mateix temps, crec, agarre el que m'interessa, i quan no m'ho vote, ahí se veu els casos que se veuen allí dels mateixos fonamentalistes que estan violant les normes, però a mi el que m'interessa és el poder. Clar. I respecte a les dones, clar, és que imagina't viure en un règim de llibertat teòrica a vores com si fores, no sé, com si estigués en Afganistan, en burca... I una societat completament vigilada, perquè estan vigilades. Sí. De fet, n'hi havia una policia secreta que es diuen los ojos, no? Sí, los ojos, ojos, sí. Sí, una, claro. Després estaven els comandants, les dones estes que eren criades... Con esposas.
les conesposes, les Martes, les que eren ja majors, o sigui, que estava tot jerarquitzat. Tot jerarquitzat. I vestien segons colors. Cada... Segons colors marcaven, o sigui, l'hàbit sí. Que diuen que fa... Era un hàbit. Sí, l'hàbit. I dir també que a la dona és que li lleven tot. És que li lleven hasta el nom. És que li lleven hasta el nom. Sí, canvien el nom. Les criades. Sí, però jo també veig que quan apareixen unes japoneses per allí per un tacte comercial en Gilead, ella també al final te mitgen tant el tarro que diu, mira, estes com van. O sigui, que quan estàs en un règim de tal forma, t'estaquen tant ixa religió, ixa forma de pensar, no veus ninguna persona que vestisca a l'antiga usància de llibertat, que al final un poc te mitgen el tarro, no? Clar, troba estrany que vagin vestides en roba occidental. En roba occidental, i al final inclús com si molestara un poc, no? És a dir, com mos mitgen el tarro... Que no cregueu que això està passant ja en alguns països... Pues segurament sí, clar. Que obliguen a les dones a anar vestides d'una determinada manera? No, clar. Estem veient tot. És que jo penso que aquest llibre també... està sí, dient aquestes coses. Jo estava mirant avui la tele esta xica que havia fet escalada... Sí, una que no la trobaven, que havia dit que sabia el xador o el vel, pues resulta que... Pues que se l'havia llevat perquè, bueno, l'havia enquidra, que no sabia on a compter. Per descuit. I s'ha tingut que disculpar del per què no duia el vel. Ha tingut que disculpar-se. Bueno, això és un tema... està un poc enllaçat també en esta pel·lícula. Sí, un tema que està duent... Perquè la vestimenta que porten les criades, les anomenades criades, les criades que són les que es tenen que quedar embarassades per dur xiquets al món... I se vestimenta que du rojo, és una espècie de caperucita roja, sí, rojo, vestida de llarg i en una que és una cofia, com sí, duien les monges antigament, sí, una cofia que no es deixava veure només el que tenia en front. Sols el que tenien en front. Com si fos un burca, quasi. Sí. No duien la cara totalment tapada, però també es limitava la visió, sí. Lateral. Sí, i les dones dels comandants anaven de blau, com si fos la Verge Maria blau. Sí. O sigui, que era tot molt simbòlic, està tot molt simbòlic en esta... Però que fa por, saps? Perquè tornar a... Deu ser molt dur tornar a una societat tan totalitària. És com tornar a l'edat mitjana, no? Sí, arcaic, tot molt arcaic. Retornar als valors tradicionals, que alguns estan bé, però no consumir, no podien consumir, tot era... controlat, no desitjar. Eren robots, eren persones... Matrimonis concertats. Recordeu que concertaven matrimonis entre xics i xiques jovenets. O sigui, se concertava i, a més, en grup. Se feien una espècie de trobada, podríem dir, i allà anaven xics en edat de casar-se i xiques... en consentiment de les famílies i allí concertaven els matrimonis entre ells. Sí, veien coses que en l'actualitat pues, no són familiars, per desgràcia. Sí, és que n'hi ha països que això encara se fa. Sí. Però és el que hem dit abans, que enrere. Que és una distopia més que res per on passa i perquè era la religió... cristiana. Sí, jo pense que l'escriptora ha dit que ella no és una novel·la antirreligiosa, seria una novel·la antifonamentalista. Mm. És a dir, que claro, el problema moltes vegades d'algunes religions és que com els llibres que se diuen sagrats, però penso jo que estan escrits per persones. Jo també. I que moltes vegades els passatges són molt contradictoris, que és el que passa, que a lo millor... Quan tu dius, per exemple, en tot el respecte, no? L'islam, pues, a lo millor pots veure, o com el cristianisme, passatges absolutament contradictoris. Entonces jo, a lo millor, agarro el que m'interessa. Entonces tu, a lo millor, dius, no, jo estic seguint tal, i bueno, tu estàs seguint esta part que és la que a tu t'interessa. I la interpretació. I la interpretació que li puguis donar. Sí, i la interpretació. I jo he de dir també que aquestes són extremistes. Sé sí. que hi ha persona que és religiosa i bueno, pues, sí, les seves creences i això, i no
i n'hi ha que respectar-les, no fa mal a ningú i són les seves creències, però el que hem vist en el llibre i en la sèrie pues ja és extremisme. Sí. Sí. I bueno, dir que el llibre s'acaba, pues, el llibre, perquè estem parlant del llibre també un poc, sí, de la sèrie, pues, fa un epíleg, troben uns cases, perquè es queda com a obert, no? Perquè sí, ella la detenen i la claven en un furgó i no se sap on no se sap el futur, el que passa en ella. Sí que és de veritat que n'hi ha un epíleg que es veu que en una societat més futura troben uns cassets d'aixòs de antes, que ja no es veuen tampoc, on ella conta tot el que estem llegint en el llibre. Ella conta tot el que ha passat, la vida d'abans, i, en fi, que aquest col d'estat s'acaba. Sí, bueno, és un, sí, congrés, però vindria un congrés en el, sí, futur parlant, sí, del tema este, sí, no? Sí, sí, de la societat de Gilead. La, sí, societat de Gilead, en els cassets, entonces suposa que hi ha controvèrsies sobre si creus Déu, si no te creus, etcètera, etcètera. Bueno, una manera d'estudiar el que va passar, sí, en aquella època. I, sí, en aquella època, en aquella, sí, època, sí, però es queda obert la sèrie, sí que hem de dir que la sèrie va més enllà que del llibre, sí, no? Ja, va més enllà. I sí, se conten més coses i hi ha més successos. Però és això, el llibre hi es queda obert perquè no saps a ella què li passa, sí, realment. En definitiva, el llibre és una espècie d'avís. Ojo al dato, que les coses, per desgràcia, poden canviar, sí, per a pitjor. És que em pareix que Margaret Atwood és feminista, eh? Se li nota. Clar, perquè ahir qui més perjudica ella és la dona. La dona, clar, efectivament, clar, perquè ahir apareixen homes que, bueno, que n'hi ha una jerarquia, però les dones que poden ser degradades, que poden estar en Jezabel, me pareix que era, si intentaven, sí, escapar-se o anaven a la zona radioactiva o se les carregaven o podien exercir de prostitutes. Sí, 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 també, sí, també es proposaven, o te'n vas allí a netejar radioactivitat, sí, o prostituta, si érem de l'agrado d'ells. Sí, clar, sí, clar. Que, i sí. I sí, res. Bueno, pues, bé, ja diguem un poc, sí, bueno, el que anem a fer. Sí, pues, bueno, jo diria que el dia 9 de novembre tenim Club de Lectura. És un llibre en valencià d'un escriptor, Urbà Lozano, que ha sigut recentment premiat en el Premi d'Elx de Narrativa, i dir que segurament contarem amb la seva presència. Vaig poder aconseguir el seu telèfon. Sé que treballa a l'Institut de Benifaió i contactarem amb ell i se va quedar un poc sorprès perquè no mos coneixia. No se ho esperava. I va dir que sí, que vindria. Suposa que tindrem unes despeses de gasolina, pues algun detall. Algun detall, un tipus de cartell com el de Josep Moltó, que li farà que se l'endurà, alguns llibres sobre canals. En fi, esperem, i clar, a veure si la gent s'anima, pues, a llegir La trampa del desig, un que va guanyar el Premi de Narrativa de l'editorial Bromera, en este moment no sé quin any. En Alzira. En Alzira, sí, l'editorial Bromera d'Alzira. I recentment dir que, bueno, això que ha guanyat a Elx, és un escriptor, pues, que ha guanyat prou premiat i que el tindrem així, pues, el dia 9 de novembre. I clar, també, bueno, també esperem altres autors i autores per l'any que ve, és a dir, que a veure si Paula Llorenç podem comptar amb ella, que va estar així, que va estar així en una entrevista que li van fer, sí, sí. A lo millor una escriptora, a mi m'agradaria portar a Lola Mascarell per un llibre en castellà que ha sigut premiat per la crítica valenciana, ara ja no estarem, també és professora d'institut. Bueno, pues ja, anirem diguent, i bueno, animar a la gent a participar en el club de lectura, a dir que tornem al cine, torna a repetir el 3, sí, de novembre, commemorament amb retard el dia de l'Alzheimer, tinguem la col·laboració d'AFA Canals, projectarem El padre de Florian Zeller, una grandíssima pel·lícula, grandíssima, i gran actuació d'Anthony Hopkins i Olivia Colman.
i Olivia Colman. Sí, també premiada en un Òscar per la pel·lícula que vegerem també. Olivia Colman, sí, molt bona actriu, molt bona actriu. Sí, sí. Per, ah, sí, la de... La favorita. La favorita, la de l'Antimos. No? Fa de filla, en el padre, sí. Ella és la filla. Doncs pues sí. Ara res, ara... Molt bona actriu. Ara sí. Ens toca pues, anunciar a tots que tornem al cinema, perquè jo penso tornem, que... Tornem. Que això jo penso que molta gent que no està assabentada ha anat pel carrer és de que Canals... És que va ser ahir. Va ser ahir. O sigui, que això és primícia. Ho recordarem, perquè ho recordarem és quan confirmar també ahir. A la setmana que ve. I nosaltres estem molt contents, perquè molt contents, ganes. Sí. I, bueno, i animar a vindre al cine, i no sols a vindre al cine, sinó a fer amistat amb nosaltres, som gent com tu, és a dir, que ens agrada el cine. I agrair també a la gent que ha vingut a veure l'exposició de cartells del grup de lectura. Moltes gràcies. Agrair a Josep Molto pels cartells. I la seva col·laboració, sí. També. Va quedar molt xulo. Sí. Sí, va estar prou bé. Gràcies per la col·laboració, sí, tenim, de la biblioteca. Molta sort, en perquè tot. És un xic que és molt artista. I, sí, fa molt bé. I ens fa algunes cosetes que, sí. Que sempre són d'agrair i fa que siga, bueno, pues... tinga un poc de, més de caché el que fem, no? Penso sí. Jo. Hi ha molts col·laboradors i col·laboradores, sí, jo crec que bueno, sí. La setmana que ve, no sé si tindrem un programa més literari, Javier Marías... Ja. La setmana ja que ve, sí. Algo farem. Gràcies, farem. Gràcies i adeu. Adeu. Adeu.